A veure, agafeu-me l'agenda perquè la setmana vinent teniu una cita just aquí, a l'edifici del Disseny Hub de Barcelona, perquè comença el Fat Fest. Ramon Faure és comissari, precisament, del Fat Fest. Ramon, molt bon dia, benvingut a Albert Primera. Gràcies. Què tal? Com va això? Molt bé, aquí. Home, passant una mica de calor avui, però ja l'edifici... Disseny 100%. Serà disseny 100% també el Fat Fest? 100% i més coses, perquè el disseny, un dels interessos que té és que abasta moltes coses i a vegades es difumina quin és el límit on comença el disseny i comença la vida, no? O acaba. I aleshores serà bastant ampli aquest any, esperem. Expliquem què és això del Fat Fest. El Fat Fest, bueno, el Fat per celebrar que s'atorguen una sèrie de premis als professionals que més s'ho mereixen segons l'opinió del Fat o del Tribunal que ho munta, aprofita i organitza unes activitats. Ja fa uns anys que el Fat Fest intenta agafar un tema i a partir d'aquí fer com una espècie d'exposició, jornada, esdeveniment al voltant d'aquest tema. Per tant, la setmana que ve el que hi haurà serà posar els premis d'arquitectura, d'art, d'artesania, etc. I a més una sèrie d'activitats vinculades a una exposició peculiar que aquest any hi gira entorn del turisme. La gent de carrer hi pot assistir? Sí, pot assistir qui vulgui, és obert a tothom. De fet, crec que un dels interessos que ja fa anys que es té des del FAT és obrir una mica l'institució, perquè creiem que el disseny no és una qüestió només dels dissenyadors, sinó que ens incumbeix a tots en la mesura que tots fem servir coses dissenyades, des de la camisa que et poses fins a la targeta de metro que piques per moure't d'un lloc a l'altre, no? Ara deies el turisme com a eix central d'aquest Fat Fest. Barcelona, ciutat turística, però moltes vegades allò que ens debatem entre massa turisme, quina implicació té la ciutat, disseny, què hi teniu a dir? És un tema molt complicat. Jo en aquest sentit agafava la paraula disseny com pensant que el que es tractava era de dissenyar un dispositiu mòbil, perquè no cal no oblidar que turisme ve de tur, que vol dir donar voltes, on intentéssim acollir aquelles posicions tan enfrontades que hi ha avui en dia entorn del turisme, perquè és un dels debats segurament més virulents que tenim ara mateix, o més extrems d'exposicions, on cal clarificar informació, sobretot. També cal saber la informació des d'on ve, i per tant, bàsicament, l'aposta central és dissenyar un lloc on convisquin totes les opinions al respecte. El turisme ens implica a tots, tant els que el gestionen des de l'administració com els que fan negoci amb ell, però també els veïns que convivim amb la presència de cada cop més turistes. I en aquest sentit hem intentat dissenyar de diverses maneres un lloc on puguem trobar totes les veus i que després cadascú es faci la seva pròpia opinió al respecte. I si ho agafem més conceptualment, el disseny, quina implicació hi té directe amb el turisme? A veure, hi ha de molts tipus. Per un costat hi ha l'imaginari o els objectes que envolten el disseny, que envolten el turisme, que són moltíssims, des de la tovalloleta de l'hotel que et trobes fins al disseny d'un pub que tingui pinta de pub irlandès encara que estigui a l'arrigòtic, des de les samarretes que ens agradin o no ens agradin, venen a les Rambles, no? Les tendes aquestes turístiques. En el fons tot és disseny, i en aquest sentit té moltes. També la imatge de la ciutat que hem estat projectant els darrers 20 o 100 anys també és una qüestió dissenyada, des dels cartells fins als audiovisuals que es projecten, fins a les icones que triem per explicar la identitat de Barcelona fora. El disseny està en totes parts, no? I Ramon, ja directament opinió personal teva. Anem en la bona línia? Ens estem projectant bé? Jo com a opinió personal porto com uns mesos intentant esborrar-me com a persona, perquè la meva funció ara és intentar que tothom parli còmodament i aplacar els ànims, no perquè no tingui la meva visió, que la tinc. Te la puc demanar? Puc dibuixar? Tu t'has esborrat, jo et dibuixo una mica? Sí, a veure, si m'he de mullar una mica, jo diria que la meva relació amb el turisme és de veí, és a dir, que en aquest sentit sóc més dels que el pateix que dels que els disfruta, però també entenc que és lícit en un món on hi ha mercat, que la gent vulgui fer negoci amb això. El que crec és que hem de mesurar bé l'impacte. No és fàcil, perquè a vegades les dades... Bueno, és el que m'he trobat aquests mesos, no són fàcils de relacionar. Crec que hem d'abandonar les dades absolutes, si Barcelona ha guanyat tants milions o no, perquè no crec que així entreguem l'aigua clara, sinó que es tracta de debatre-ho. Sí que és obvi que hi ha barris, Ciutat Vella sobretot, on la presència al carrer és, jo diria, que excessiva. Vull dir que, però això no vol dir que estigui en contra ni a favor, vol dir que hem de pensar si hem de posar topis. La sostenibilitat no deixa de ser sostenibilitat. Si el turisme és sostenible. El turisme és sostenible, això, aquí hi ha un tema molt, molt peliagut, i aquí ja entrem en temes que inclús ens escapen a nosaltres, i el que jo he anat aprenent aquests mesos, perquè de fet, clar, turisme vol dir tantes coses, avions, molts, els creuers, crec que el tema dels creuers a Barcelona és un dels temes on més o menys tots els agents estan d'acord,
perquè tant des del punt de vista empresarial és una activitat que no reporta beneficis a Barcelona i des del punt de vista veïnal, sobretot a Ciutat Vella, suposa una intensificació o un consum de l'espai públic que es nota molt i que crispa molt els ànims dels veïns. Però clar, és la pregunta, no? El que sembla clar, pel que he anat parlant amb tothom, és que el turisme sembla com una fase inevitable del capitalisme avui en dia. Tothom es vol moure, hi ha la democratització del viatge i per tant el que ens hem de preguntar és com ho gestionem, i la gran pregunta que ningú m'ha respost mai clarament durant aquests mesos és com ho gestionem, però no crec que sigui només una qüestió de com es distribueix el visitant, sinó també de si hi ha uns números màxims que haguem de respectar. No? Això és la gran pregunta que ningú, tothom opina, tothom, hem fet grans entrevistes, però ens fa falta la dada. A mi m'agradaria saber que els experts diguin, mira, aquest és el tope. No? El territori pot assumir, aquesta quantitat? Diuen les enquestes, parlant amb gent de l'Ajuntament sobretot, que les últimes enquestes ja per primer cop, de forma clara, hi havia una decantació de veïns o de ciutadans de Barcelona, de residents, que deien que ens havien passat de llarg. La setmana passada sortien les dades de que fins i tot els visitants turistes de la platja de Barcelona ja sobrepassen el que podem assumir. Exacte, no? Per tant, en aquest sentit, això és una dada jo crec que a tenir en compte, perquè finalment la ciutat és un lloc on hi hem de viure, els que hi treballem, els que portem la criatura al col·le, aquest tipus de coses, i per tant jo crec que això seria com el principal. Després tot l'altre és secundari i jo crec que s'hauria d'adequar això, no? Però bueno, el tema és molt... No, heu triat realment un dels temes candents. Jo vaig a diplomàtic d'aquí un mes, tornem a parlar. Ara torno a desdibuixar i com el fa fes. Perquè estic fent com de moderador, per dir-ho així, llavors el Ramon, individu privat, està callat. No, doncs tornem al fa fes. Quins números penseu que assolireu de visitants? Això sí que m'has enganxat, perquè són les típiques coses que jo mai en sé. No, però ja no directes, sinó... afluència, la gent us busca en aquest sí, fet? Sí, hi ha bastant. Jo crec que hauria d'interessar molta gent, perquè insisteixo, ja no és només una qüestió del disseny, que quan la gent a vegades parla del disseny, no despectivament, però aquell tòpic de bar de disseny jo crec que s'equivoca, perquè disseny és el raspall de dents i el vas on et veus l'aigua, ho veus tot, però és que a més el tema turisme jo crec que ens implica tots. Jo crec que una de les coses que teníem pendents per solucionar aquestes de respecte al turisme és... que a l'opinió sobre el turisme, la posició que tinguem sobre el turisme ens inclou a tots, inclús la gent que aparentment no té cap vincle amb el turisme, perquè la presència urbana ja és prou forta com perquè tots tinguem algú a dir. En aquest sentit, jo convido a qualsevol persona, i no només barcelonins, també visitants, també turistes, vull dir, crec que ens incombeix a tots, perquè a mi, per exemple, fer aquest treball m'ha servit per també replantejar-me la manera en què jo em moc, perquè és una cosa que oblidem quan fem crítica furibunda contra el turisme, de que nosaltres també fem de turistes, no? Hi ha gent que s'ofès quan ha dit això, però jo no sé, l'altre dia vaig anar a la platja amb la criatura, doncs estava fent el turista, i per tant, jo crec que també està bé no només per decidir què passa a Barcelona, sinó també per modificar la nostra actitud quan fem de turista, perquè vulguem o no, ho fem. Doncs Ramon, molts èxits, que us vagi molt bé aquesta visió cap al turisme. Moltes gràcies. I ara ens n'anem, ara canviem, eh?